tantíssimes gràcies, us devem per ser aquí i explicar-nos el projecte d'aquests 50 anys. Breument, però sí que m'agradaria comentar-vos tres cosetes. Un, aquest agraïment a tot l'equip organitzador, agraïment i felicitació a la vegada, perquè estem segurs que l'èxit d'aquest aniversari tan especial no passarà desapercebut. Agraïment també a la Filmoteca, que puguem fer aquest acte des d'aquí, amb tot el que us impliqueu amb el festival, no sols amb l'acte avui aquí, però sí, em sembla important que tinguem aquí un equipament de referència nacional que està fent el que li pertoca fer i que, per tant, un equipament que ens ha de seguir donant suport i promocionant el nostre patrimoni cineasta i tot el que està fent des d'aquest fantàstic equipament. Repareixo, no li podem dir encara nacional, però sabeu que voluntat de que sigui aquest equipament, que ja és de referència nacional, a totes, diguem. Un agraïment també, perquè cada any sempre acaba sortint algun titular respecte a la presència del català en aquest festival. Constatar que podem augmentar la presència del català en un festival de referència com el de Sitges, i això no priva ni ens malmet res per explicar-nos al món i que el món ens expliqui a Sitges el que vol. A Sitges ens trobem explicant-nos com som el món i el món ens va explicar què és i què vol a Sitges. Per tant, un augment important amb la presència del català arriba aquest any, si no m'han dit malament els comptes, 109 pel·lícules, per tant un increment de més de 12 pel·lícules respecte a l'any anterior amb presència del català, o sigui, amb versions originals, doblades o subtitulades. Per tant, una constatació clara que no ens és cap llastre per res el tema de l'idioma. I no sé si dir-ho com a broma o no, però jo, diguem, hauria de demanar disculpes a la Fundació per haver incrementat l'aportació pressupostària econòmica aquest any, perquè potser per culpa d'això els comptes de la Fundació estan intervinguts pel Ministeri d'Hisenda. Per tant, potser us hem de demanar perdó per haver pensat que amb aquest 50 aniversari no faríeu res de terror imprimint butlletes ni construint urnes, sinó que ho destinaríeu a fer el festival, a fer l'aniversari que Sitges i Catalunya ens mereixem. Per tant, dit així una mica de sarcàsticament, però sí que és trist que haguem d'estar demostrant com els diners que executa el Departament de Cultura obeix un mandat del Parlament de Catalunya que aprova uns pressupostos destinats a fer cultura. Per tant, ho dic dolgut, perquè evidentíssimament no hi ha res més ben invertit que cada euro que es dedica a la cultura en aquest país. I em sembla que l'organització d'aquest festival ho demostra i ho constata com el valor afegit que porta cada euro invertit, repeteixo, en cultura. No sé si ho va fer-ho com a ciència-ficció o com a terror, però sí que voldria citar com uns anys abans del naixement del Festival de Sitges, no gaire més d'una dècada abans, hi havia un autor que es deia Ray Bradbury, que va fer un conte que es deia El bomber, on deia, bueno, ara ja en la societat moderna ja no ens caldrà cremar els llibres, només hem d'aconseguir que la gent no els llegeixi. Llavors, no sé si això era terror, no, sense esquitxades de sang, però no sé si ho deien com a ciència-ficció o com a terror. Però vostès saben que sovint, tristament o alegrament, molt sovint, premonicions del món de la ciència-ficció s'han acabat convertint en realitat. I nosaltres estem entossudament alçats en no voler que aquest tot això, la cita venia perquè va acabar en una pel·lícula que l'Àngel Sala sabrà molt millor que jo, que era Fahrenheit 451, diguem-ne, per dir-ho així, no? Trist que en aquest moment puguem pensar que hi ha gent que vol que ens quedem al sofà de casa avorregats i que no ens aixequem tossudament alçats per defensar la nostra cultura en el cinema, en els teatres, en els auditoris, en els carrers, en les places, en els ateneus, a tots aquells llocs on la cultura és per nosaltres un leitmotiv de viure millor, perquè volem convidar tot el món a viure millor amb nosaltres i nosaltres viure amb tot el món millor, sense fronteres, sense problemes idiomàtics, ni de mentalitat, ni de color de la pell. Això és trist tenir que dir-ho avui aquí, però sembla que sí, que ho hem de dir-ho, i per tant, felicitar-vos novament, perquè gràcies a un fantàstic festival com el que esteu fent des de Sitges, ens doneu cabuda a tot el món a Sitges, i des de Sitges poder-nos explicar a tot el món què és el que volem. Dit això, em sembla que només ens pertoca seguir convidant a tot i tothom a Sitges aquests dies, perquè la cultura, la indústria, la gastronomia, les exposicions, els premis, les festes, tot el que ens han explicat serà sens dubte el millor
premi a tots els usuaris d'aquest festival, que estic segur que Sitges acollirà amb els braços oberts, com sempre ha fet, i el festival en sortirà enfortit, no cal dir-ho, amb aquesta cita obligada que tots mentalment tenim ja, com a principis d'octubre tenim una cita obligada a Sitges. Desitjar-vos tota la sort del món, desitgem-nos tota la sort del món en totes les segones intencions que vulgueu li donar a la frase, i estem amb tots vosaltres. Suposo que hem d'obrir un torn de paraules, perquè